és un model completament diferent del nostre, i sobretot si anem a l'arrel, al pinyol del que genera economia, que són les empreses, i d'aquí us en podem parlar una mica. A Catalunya sabem tots que la nostra estructura bàsicament és de petita i mitjana empresa. El 99% de les empreses de Catalunya són petites i mitjanes empreses. A l'estat espanyol això no és tan així, però més que això hi ha un tema de molt més calat, que és el tema de que fins fa unes dècades estava assumit a l'estat espanyol que el poder polític residia a Madrid i el poder econòmic residia a Catalunya. I això d'alguna manera els anava bé amb ells i d'alguna manera ens anava bé a nosaltres. La nostra classe empresarial sempre ha evolucionat, sempre ha estat competitiva, sempre ha sortit al món a vendre els seus productes i podem dir que no ens ha anat molt malament. Podia haver anat millor, sens dubte, però els empresaris catalans, al llarg de la història, han pogut créixer, generar les seves empreses, generar riquesa i reinvertir-la en el país. I això ha estat així fins ara. Fins fa aproximadament, jo ho xifraria més o menys amb el primer govern Aznar, en el qual aquests senyors diuen: mira, saps què? Ja que manem, per què hem de renunciar al poder econòmic? Per què no hem de tenir també el poder econòmic? I van i comencen a privatitzar les empreses espanyoles, els monopolis espanyols, i comencen a posar els seus amics capdavanters d'aquestes empreses, i comencen a fer una economia artificial basada en les exportacions a Sud-amèrica de serveis, de telefonia, d'energia. Comencen a muntar les grans constructores amb el Florentino i tota la camarilla al davant, i comencen a fer una explosió que evidentment era totalment artificial, i ara s'ha vist. Tot allò que aquesta gent va muntar ha durat 2 telenotícies, ha durat 15 anys, no ha durat més. Per tant, aquest model que ells han volgut que salvés Espanya i que la situés per davant d'Itàlia i anem cap a aconseguir superar França i totes aquelles històries que es muntaven, ha sigut un tema totalment artificial.